Hola, Ilènia. Hola, Dani, què tal la quarantena? Doncs aquí avorrit. De fet, ara estava pensant en quan vam fer el treball de recerca. Te'n recordes? Ui, esclar que me'n recordo. Suposo que et refereixes al treball aquell en el que vam recrear uns ecosistemes tancats, un terrestre i un aquàtic, de mides considerablement petites, amb les seves respectives rèpliques. És més, tinc un aquí mateix. Me'n recordo que nosaltres volíem que funcionessin de manera autosostenible i que alberguessin diverses plantes que podrien viure sense la necessitat d'intervencions externes, com per exemple el rec, depenent únicament de la llum solar, que és indispensable com a font d'energia d'un ecosistema. I com es deien? No te'n recordes que es deien Mesocosmos? Bé, jo tampoc puc jutjar-te, vull dir, tampoc me'n recordo de com se'ns va ocórrer la idea. Sí, dona, parlàvem al pati sobre el canvi climàtic i la sobreexplotació dels recursos naturals. Aleshores, se'ns va apropar la nostra professora de biologia i ens va proposar la idea de fer aquest treball. Sí, ja me'n recordo, ja me'n recordo. I també me'n recordo que ens va agradar molt la idea. Sí, no vam trigar gens en acceptar. De fet, als pocs dies ja estàvem buscant informació per documentar-nos i saber què necessitàvem per fer els nostres. Després ens vam haver de reunir per elaborar els mesocosmos. Tens encara el vídeo? Ui, doncs crec que sí, Mira, deixa'm que t'ho miri un moment. Mira, sí, el tinc aquí! Vam posar grava terrestre i terra nutritiva als pots de vidre. Després, vam col·locar les diferents espècies de plantes i les vam regar amb una mica d'aigua de l'aixeta. Després, només vam haver de tancar els recipients hermèticament. Però no t'oblidis que també vam haver de fer uns aquàtics. Ai, sí, és veritat. Sí. Mira, també s'ha de tenir aquí. Sí, mira. Vam posar grava aquàtica no nutritiva per evitar l'aparició d'algues i aigua declorada pel sol. Després vam intentar acomodar les plantes perquè no flotessin i vam tancar els pots. Ai, mare, sí que em va costar tancar els pots, No hi havia manera. Però la part realment difícil va ser quan vam haver d'anar a recollir les dades. Uf, sí, quina feinada! I pensar que havíem d'anar en ple estiu 3 cops al dia a l'hort d'aquí, de davant de casa, a prendre les mesures de llum i temperatura. Després fèiem les mitjanes per poder elaborar gràfics. Mira, que malament ho vam passar amb tot el sol i tota la calor que feia. Però per mi era pitjor encara quan plovia, perquè el pas de l'hort quedava inundat. I te'n recordes quan se'ns va mullar tota la llibreta i tots els aparells? Mira, no vull ni parlar-ne. Però com vaig gaudir jo de quan van començar les classes i van poder portar tots els mesocosmos a l'institut. I tant! Però crec que no va ser l'única beneficiada. També les plantes van semblar respondre millor al canvi. És lògic, ja que la temperatura es va mantenir més constant i no tenien ni punt de comparació amb les altes temperatures i llum de l'hort. Esclar, per això les plantes van millorar tant. Però, malauradament, les bones condicions del laboratori no van poder fer res amb el mesocosmos que ja estava mort a l'hort. Home, és que a l'hort havia quedat gairebé calcinat. Clar que amb la gran quantitat de llum que hi havia a l'hort no és d'estranyar. A mi, personalment, em va agradar poder comprovar que hi ha plantes més preparades que unes altres a sobreviure en certes condicions medioambientals. Doncs jo el que no m'esperava és que sorgissin animals dintre dels recipients. Quan vaig veure cargols i aranyes em vaig quedar sorprès. Suposo que els ous d'aquests animalons es trobaven a la terra que vam utilitzar. Ja ho deia el científic aquell d'aquella pel·li tan bona, la vida sobre camí. Tot i així, jo penso que la conclusió més important a la qual vam arribar és que l'autosostenibilitat en espais tancats és possible. De debò, jo amb el que em quedo és amb la idea que és possible frenar els efectes que té el canvi climàtic sobre els éssers vius. Sí, esclar, això també. Si aconseguéssim desenvolupar l'estudi d'aquesta branca de l'ecologia, podríem arribar a tenir conreus que funcionessin independentment de les condicions externes. Aleshores, no hi hauria risc de patir els efectes del canvi climàtic. Trobo que al final el treball va ser útil per aprendre coses que no sabíem. Doncs sí, la veritat és que estic amb tu. Però jo ara marxo, que m'han entrat ganes de veure la pel·lícula de Jurassic Park. Adeu!